Bé, bon dia a tot, a tothom. Bé, en primer lloc, informar-los i disculpar la no assistència en aquesta roda de premsa del tinent d'alcalde Joaquim Forn. Motius personals no li permeten en aquests moments estar amb nosaltres i jo li faré la substitució pel que fa a la presentació d'aquesta roda de premsa per exposar l'estat de l'accidentalitat i, a més també, l'element més, per nosaltres, més important, com és el de la victimització a la ciutat de Barcelona l'any 2013. M'acompanyen a aquesta compareixença el cap de la Guàrdia Urbana, l'intendent major Evelio Vázquez, i el cap de la unitat de trànsit i accidents, el subinspector Manuel Aro. Bé, una qüestió prèvia abans que entri directament el que són les dades i el que és el plantejament del que ha estat, com ho analitzem, com avaluem l'estat de la victimització i l'accidentalitat el 2013. Hi ha una petita variació. Vostès, si agafessin el dossier de l'any passat i el comparessin al d'enguany, el podrien veure, però ja els hi explico el motiu d'aquesta diferència pel que fa a les xifres i el tipus de contatge. Enguany, quan parlem d'accidents, i per tant accidents registrats a la ciutat de Barcelona, només fem referència a aquells accidents que han provocat víctimes, bé siguin víctimes mortals o víctimes en general. Per què dic això? Perquè fins l'any passat hi era una llarguíssima tradició a l'Ajuntament de Barcelona, no els hi puc explicar el perquè, però era així, sempre s'havia exposat en el moment d'aquesta compareixença el nombre d'accidents en els quals havia intervingut la Guàrdia Urbana de Barcelona, que no vol dir que tots fossin accidents amb víctimes. Jo els hi poso dos exemples que vostès ràpidament entendran. Per exemple, una alcoholèmia positiva motivada per un accident només amb danys, atès que immediatament obligava a obrir diligències per traspassar-les al jutjat, es feia un atestat i, per tant, quedava registrat com un accident també. Aquest, diguéssim, que a efectes de l'objectiu principal, que és l'anàlisi de la victimització, de l'exposició al risc viari per qualsevol ciutadà, qualsevol persona a la ciutat de Barcelona, nosaltres, qualsevol administració de trànsit, sempre en prescindeix, sempre. Per tant, el que fem és que precisament aquest any utilitzem el mateix patró d'anàlisi. Segon element, que vostès també entendran ràpidament, si un vehicle causa danys en el mobiliari urbà, sigui, per exemple, amb una topada, amb una marquesina d'autobús, se li ha de fer la corresponent reclamació patrimonial. I, per tant, la Guàrdia Urbana atén aquest incident i el registra. A efectes de victimització, com és natural, no ens interessa i, per tant, també l'hem despreciat. De fet, el nombre d'accidents, topades, vehicle a vehicle, que es poden produir en una ciutat o en tot el país, jo diria que ni tan sols UNESPA ho sap, ni tan sols la Unió Nacional d'Empreses Asseguradores. Per què? Perquè no totes les companyies d'assegurances estan a dintre d'aquesta mena de gremi com és UNESPA. Nosaltres, les autoritats de trànsit, ni la DGT, ni el Servei Català de Trànsit, ni el Servicio Vasco de Tráfico, ni les autoritats municipals, acabem de saber mai amb precisió quines són el nombre de topades. Però el que sí que sabem amb un grau d'altíssima fiabilitat és aquells incidents viaris, aquells accidents que han provocat víctimes. Sobre això focalitzem i sobre això els hi presentem les dades d'enguany. Dit això, també vull recordar-los que, com vostès saben, ho hem reiterat, ho hem repetit, ho hem explicat, és un dels eixos claus dintre del que és el programa d'actuació municipal, el vetllar per la seguretat de les persones i en particular també per la seguretat viària. Aquesta és una de les prioritats del govern municipal i particularment i de manera més específica és un dels eixos rectors sobre els quals treballen, entre molts altres, però sobre el qual treballen tant la regidoria de mobilitat com la pròpia Guàrdia Urbana de Barcelona. El fet que avui en aquesta compareixença hi hagi el seu màxim responsable, com a més el responsable de l'unitat d'accidents, així també ho vol acreditar. Dit això, quin ha estat, i faig una primera entrada, quin ha estat el resultat de l'accidentalitat que ha provocat víctimes el 2013?
Doncs bé, hem de dir que en el conjunt de la ciutat s'ha incrementat aquesta accidentalitat en víctimes un 2%, no ha crescut tant com anys anteriors, l'any anterior havia estat un 6, un 2, però vol dir que ha crescut. I que, a més, en paral·lel, i jo diria també d'una manera justament a l'inrevés d'aquest creixement, s'ha produït un altre fet que també creiem que és rellevant, com és el fet que, igual que va succeir l'any passat, que ja hi havia hagut una reducció pel que fa a les víctimes mortals 2012 en relació amb l'anterior, enguany també el 2013 hi ha hagut una reducció pel que fa al nombre de víctimes mortals. Que de fet ho ha estat, i això els demano que sigui llegit amb tota la cautela i prudència associada al fet que estem parlant de persones que perden la vida. No estem parlant de ferits que acaben a l'hospital i després poden, d'una manera o altra, reemprendre la seva vida quotidiana en societat. Vull dir que la gravetat no la vull menys tenir ni disminuir, però sí que és cert, és objectiu, que el 2013 hi ha hagut menys víctimes mortals que l'any anterior, concretament 22. De fet, és la xifra menor que hi ha hagut mai a la ciutat de Barcelona des que es compten les víctimes per accident de trànsit. Insisteixo, tot i que és la xifra més baixa de tota la llarguíssima sèrie, és un fet important, és l'objectiu a batre, és l'objectiu que des de la perspectiva municipal ens plantegem que l'objectiu a assolir seria precisament la mortalitat zero. Res de diferent que no es plantegin altres administracions amb responsabilitat sobre la seguretat dels ciutadans pel que fa a la seguretat viària. Aquests resultats és evident que no s'improvisen, no es deixen a l'atzar. I darrere d'assolir uns resultats com aquests, hi ha tot un treball constant, no només per part de qui en té dipositat principalment l'acció coercitiva de vigilància o de control, en aquest cas seria la policia, també de dissuasió i també de sensibilització, que també du a terme la pròpia policia, sinó també totes aquelles altres actuacions que tendeixen a precisament a disminuir l'exposició al risc en el conjunt de la nostra xarxa viària. En aquest sentit, fem una aposta clara també des de la ciutat per fer que el respecte cap als col·lectius de major vulnerabilitat, concretament estaríem parlant de vianants, estaríem parlant de ciclistes, estaríem parlant d'usuaris de vehicles de dues rodes, sigui una realitat i, per tant, que la seva exposició al risc viari disminuís d'una manera substancial. Precisament és amb vianants i amb motoristes, amb aquest col·lectiu, el que cada any ens preocupa més pel que fa a la seva representació dintre del conjunt de la victimització mortal. Però també, a diferència de períodes anteriors, pel que fa al 2013, les víctimes mortals en motoristes ho han estat 5 menys. Insisteixo, i això em permetran que sigui, em faré molt pesat, si volen, fins i tot tossut. Ho agafin amb pinces, perquè no és el gran element de gran rellevància. Són 5 morts menys que duien un vehicle a dues rodes. No és una mala notícia, no ho és. Però és que l'estadística ens porta aquestes coses. Igual aquest any resulta que tornen a repuntar, perquè el tema dels vehicles de dues rodes no és precisament que sigui un fenomen que ens hagi deixat de preocupar ni a nosaltres, ni a les autoritats de trànsit de Catalunya, ni a la d'altres ajuntaments, ni a la de la Direcció General de Tràfico. Tot el contrari, ens continua preocupant força. Com que el nostre objectiu és que no n'hi hagi cap de mort, però aquests resultats ens encoratgen per reduir encara més la sinistralitat aquest any, doncs duem a terme tota una sèrie d'accions. Com és el fet de comprometre el que en aquests moments el Pla de Seguretat Viària de la ciutat de Barcelona, que en breu serà presentat a la Comissió de Seguretat i Mobilitat i que ja, de fet ja està operant a la Comissió de Seguretat i Mobilitat de la ciutat, es marca
la reducció del 20% del nombre de morts i de ferits greus, de víctimes greus, d'aquí al 2008. Un objectiu que és coherent i està en la mateixa línia que s'ha marcat la Unió Europea quan planteja incorporar dintre de l'objectiu de seguretat viària no només parlar de reducció de víctimes mortals, sinó que cada vegada més també es comença a parlar i s'incorpora com a objectiu el fet de disminuir el nombre de víctimes greus. Per què? Per què? Vostès saben i han escoltat en més d'una ocasió que la Unió Europea es va fixar l'any 2000 la reducció del 50% del nombre de víctimes mortals per incidències de trànsit al 2010, un 50%. Molts països ja havien assolit reduccions importants, Regne Unit, Suècia, Països Baixos, altres ho hem assolit en el període 2000-2010, però el cert també és que una vegada baixat molt aquesta xifra, cada vegada més el que s'ha acabat produint és que hi ha hagut un trasbassament del nombre de víctimes mortals a víctimes greus i de víctimes greus a víctimes lleus. De tal manera que l'objectiu en aquests moments és més ambiciós. Per què és més ambiciós? Perquè no només ens fixem en les víctimes mortals, que també, com el fet que ens fixem en tot allò que afecta de manera greu la victimització, la seguretat de les persones. Per tant, també s'incorpora aquest objectiu com és el fet de les víctimes greus. I per això es duen a terme diferents accions i estratègies, totes aquelles que tenim al nostre abast, abans ja he esmentat les de més decididament, les que en són més titulars i actors principals, la policia de la ciutat, la Guàrdia Urbana, com són les de control, les de dissuasió de conductes que no són les més adequades, les de vigilància, etc., com és les que du a terme la Guàrdia Urbana, però a més també, com també els hem explicat en altres ocasions, n'hem incorporat altres que fan més referència, tenen més relació directa a millorar les condicions sobre les quals es produeix la nostra mobilitat i que això provoqui al mateix temps una disminució objectiva del risc sobre el qual s'està produint la mobilitat quotidiana. Bàsicament, amb quins nivells i amb quines prioritats? El col·lectiu que inicialment els he dit fa breus minuts, els vianants. Els hem explicat a més d'una ocasió que la Guàrdia Urbana ja fa molts mesos va endegar una acció molt ambiciosa, molt de treball al darrere, com era la de la inspecció i la supervisió de l'estat de tots i cadascun dels diferents passos de vianants, la majoria amb cruïlles, que hi ha a la ciutat. Per tal d'analitzar en quines circumstàncies de mobilitat es produïa la mobilitat i quins foren susceptibles d'elements susceptibles d'incorporar per millorar les condicions i les circumstàncies, sobretot de pas dels vianants, o fins i tot d'eliminar aquells factors de risc. De les, en aquests moments, inspeccions realitzades, estaríem per sobre ja del 93%, per tant vol dir que en pocs mesos, en poques setmanes, ja haurem finalitzat pràcticament el 100% d'aquestes inspeccions, tant pel que fa a les accions pròpies de la Direcció de Serveis de Mobilitat, com pel que han dut a terme els districtes, com pel que ha dut a terme la pròpia gerència d'hàbitat urbà a través de manteniment i serveis, s'han fet actuacions concretes o generals o específiques sobre passos de vianants o les afectacions corresponents a aquests passos de vianants amb 257 cruïlles. En aquests moments també s'estan tramitant actuacions concretes amb 252 cruïlles més. I s'està en fase d'avaluació i anàlisi de la resta d'inspeccions realitzades, aquelles que la pròpia Guàrdia Urbana ha detectat de totes les més de 14.000 realitzades que convindria, segons el seu parer, dur a terme o bé estudis o bé accions concretes. Per altra banda, dir que el 2014 es continuen exercint i executant accions necessàries en aquest sentit de millorar la seguretat viària. La Guàrdia Urbana, concretament, continua dedicant una especial atenció pel que fa als vehicles que han de respectar els passos de vianants, tot i que sense que el 2013
hagués estat una xifra espectacular del que fa a denúncies adreçades a conductors que no havien respectat, el cert és que hem doblat el nombre de denúncies, perquè és aquesta una priorització. Corregir, però a més si escau també acabar denunciant el que són conductes que no poden ser acceptades precisament pel que fa a les circumstàncies de seguretat dels vianants, perquè no hem d'oblidar que el 55% dels atropellaments precisament que es produeixen a vianants es produeixen en els passos de vianants. L'altre gran repte sobre el qual fomentem, però continuem fomentant les actuacions municipals, el de la victimització dels usuaris de vehicles de dues rodes. Aquest és, em sembla que ho he comentat fa també breus minuts, aquest és un fenomen que en aquests moments podríem dir que és a on totes les administracions amb responsabilitat sobre la seguretat viària del país, Direcció General de Tráfico, Servicio Vasco de Tráfico, Servei Català de Trànsit, administracions municipals, etc., han posat el focus. Tant és així que la Comissió Catalana de Trànsit i Seguretat Viària va aprovar l'any passat la constitució d'un grup específic, el grup de motocicletes i ciclomotors, específic per tal d'analitzar, avaluar i fer propostes de millora de les circumstàncies de seguretat que es produeixen tant en via interurbana com en via urbana. L'Ajuntament de Barcelona ha incorporat en aquest grup de treball l'intendent major, cap de la Divisió de Trànsit de la Guàrdia Urbana de Barcelona, i és cert que en aquest grup no només ho assumim com un problema entre administracions, sinó que també s'hi han incorporat universitats. És un fenomen que ens preocupa molt perquè arreu estem assistint a una sobrerepresentació pel que fa a la victimització viària de vehicles de dues rodes, en carretera, en ciutat, aquí, al nostre país, al del costat. És un problema en el qual ens hi estem trobant. D'aquí que insistirem molt i molt amb totes les accions de prevenció i de canvi de comportament modal pel que fa als motociclistes. Pel que fa a un dels factors de risc també associat a la seguretat viària, com pot ser el consum, la ingesta d'alcohol, fins i tot d'estupefaents, continuem també de manera molt important el que fan, el que té relació amb tots els controls de caràcter preventiu. Que enguany hem de dir que posant l'objectiu dels vehicles de dues rodes, dels usuaris dels vehicles de dues rodes, hem de dir que el nombre de denúncies el 2013 s'han incrementat un 20% sobre els conductors de vehicles de dues rodes. Vol dir que els conductors dels vehicles de dues rodes el 2013 bevien més que el 2012? No. Vol dir senzillament que li hem posat focus. I els he dit, ens preocupa i ens preocupa molt, doncs per tant hem centrat molt més i cada vegada més l'atenció amb aquest tipus de comportament amb la mobilitat, perquè és un dels que en aquests moments entenem que està massa sobrerepresentat. Tot i que hem de dir que en el conjunt de l'accidentat viària de la ciutat, la causa indirecta d'ingesta d'alcohol s'ha reduït en un 13%. Vostès totes aquestes dades les tenen al dossier, que em sembla que ja se'ls hi ha repartit. Continuant també amb accions propositives pel que fa a la conducció de vehicles de dues rodes i a, no ja només a les accions de caràcter coercitiu, la Guàrdia Urbana extendrà una acció que ja ha començat a fer, de fet ja hi ha dues experiències el 2013, com és la d'oferir a empreses que o bé utilitzen els vehicles de dues rodes com un dels elements habituals, quotidians, per dur a terme la seva pròpia activitat econòmica, o bé que té amplis col·lectius de persones que treballen en aquestes empreses, que utilitzen in itinere, vol dir que des de casa seva, al lloc de treball, no in labore, que seria el primer cas, que utilitzen els vehicles de dues rodes, els oferirà la impartició de sessions informatives que pretenen la sensibilització
d'aquestes persones, d'aquests col·lectius, per tal de, en el costat paral·lel al que serien les accions més de caràcter coercitiu, la vigilància, la denúncia, etc., oferir també el que és la necessària i imprescindible actuació adreçada a la reflexió, al canvi d'hàbits, als comportaments, etc., etc. És a dir, les de caràcter preventiu. Tercer element important, les bicicletes. Enguany hi ha hagut una reducció també important del nombre de bicicletes implicades en el nombre d'accidents. Pensem que tot plegat l'estratègia de millorar i d'ampliar el nombre de vies específiques, carrils bici, per aquest tipus d'usuari, tenint en compte que el nombre d'usuaris creix, el nombre d'usuaris de bicicleta creix, creiem que també té quelcom a veure amb el fet de que cada vegada aquesta sigui una mobilitat que es produeixi en circumstàncies de major seguretat que no pas en situacions on no hi hagin aquesta xarxa, aquestes estructures específiques. Tenint en compte que el 2014 continuem, com vostès també saben perquè se'ls ha explicat, la construcció, l'habilitació d'espais propis segregats per ciclistes, entenem que cada vegada més anirem progressant amb que aquestes xifres es vagin de disminució, es vagin consolidant. Bé, abans de donar pas ja al subinspector cap de la unitat d'accidents, bàsicament tornar a refermar el que des de la perspectiva de l'Ajuntament de Barcelona estem fent, hem fet i continuem fent. En primer lloc, continuar treballant i apostant decididament per la prevenció i la conscienciació del conjunt de la ciutadania, del conjunt d'usuaris, per l'educació i la formació en entorns col·lectius i comuns, per tant també solidaris, i finalment, i no menys important, amb l'actuació decidida i contundent contra totes aquelles conductes, tots aquells comportaments, totes aquelles persones que duen a terme conductes de risc amb un clar menysteniment i menyspreu de la seva i de també la seguretat de la resta de ciutadans. Sense més, ara sí, li dono la paraula al subinspector. Bon dia, buenos días. Bueno, yo daré los datos que tienen ustedes en el dossier, haré un poco una explicación sobre ellos y les daré algún dato más que no tiene en el dossier y que tiene que ver con una visión más amplia. A ver, un moment. Sí. Y que tiene que ver con una visión más amplia de la reducción de la accidentalidad en algunos supuestos, sobre todo de las víctimas, en algunos supuestos que, como ha dicho antes el gerente, es lo que se intenta reducir. Se intenta actuar sobre aquellos accidentes donde se producen víctimas de mayor gravedad, donde se producen muertos. La reducción, bueno, el aumento de accidentalidad de este año con respecto al año pasado es de 179 accidentes con víctimas y representa un 2,09% de la accidentalidad. Lesionados, personas que han sufrido lesiones de cualquier índole, desde una asistencia en el lugar del accidente a haber fallecido en la vía pública o en el hospital una vez trasladado en 24 horas. Hay, bueno, graves, leves y graves, hay un aumento de 372 personas, eso representa un 3,39% de la lesividad leve y grave. Aquí me gustaría hacer una precisión con respecto a esta visión que les decía más amplia y que en el dossier tienen en algún caso, que es del año 2004 al año 2013, son 10 años. En el año 2004, en nuestras estadísticas, recogimos 554 heridos graves. Eso quiere decir que con respecto a este año, que hemos recogido 259 heridos graves, representa una reducción en estos 10 años del 53,24% de los heridos graves. Si piensan que tenemos un aumento de accidentalidad interanual, eso supone que estamos con un mayor índice de lesionados leves
y un menor índice de lesionados de carácter grave. También tengo que decirle con respecto a los fallecidos, el año pasado dijimos que habíamos alcanzado el mínimo histórico, este año hemos alcanzado otro mínimo histórico, son 22 muertos, que no dejan de ser 22 personas que no tendrán otra oportunidad, como ha dicho el gerente, y que evidentemente nosotros trabajaremos para que eso se siga reduciendo. Estamos en la distribución modal, estaríamos hablando de un conductor de turismo, y aquí quiero hacer también una precisión, este conductor es el único que tuvimos, conductor de un turismo, un vehículo de cuatro ruedas. Estamos pendientes de la autopsia porque tenemos indicios suficientes para pensar que puede haber tenido un infarto por cómo se produjo el accidente y por los antecedentes de este conductor. Por lo tanto, dejaríamos en 22 víctimas. Si la autopsia es que ha fallecido antes, será 21 víctimas las que tengamos producidas estrictamente por un accidente de tráfico en 24 horas. El siguiente gráfico es un gráfico en el que se ve una tendencia, se ve unos repuntes en algunos años. A veces tenemos explicación para eso y otras veces no. Por ejemplo, a partir del año 2004, en el último trimestre se aprobó la posibilidad de conducir un vehículo a motor, una motocicleta de hasta 125 centímetros cúbicos, con el permiso de conducir de la clase B y 3 años de antigüedad. Y eso supuso que, como ustedes ven, el año 2004 había 42 fallecidos, año 2005 había 49 fallecidos. La tendencia ha sido, en algunos casos y casi siempre, a la baja, hasta este momento que nos encontramos en este año con 22 fallecidos. Simplemente decirles que en el año 2004 había 2 conductores de turismo fallecidos, había 11 conductores de moto fallecidos y había 9 conductores de ciclomotor fallecidos. En el año 2005 teníamos 17 conductores de moto fallecidos, 6 conductores de ciclomotor fallecidos y 4 conductores de turismo fallecidos. Eso quiere decir que la reducción de ese periodo, estamos hablando de 20 conductores en el año 2004 fallecidos que circulaban en una moto o un ciclomotor, y este año estamos en 11 conductores, donde la tendencia, sobre todo en el uso y la accidentalidad del ciclomotor, va a llevar casi a no considerarlo en la misma medida que consideramos al conductor de la motocicleta. Es decir, si en un caso hay una bajada, pero no una bajada como nosotros nos gustaría, en el conductor de ciclomotor, año tras año, estamos asistiendo a una reducción de accidentalidad, de lesionados y de muertos. Tienen también el dossier que este año, y repito, tenemos un conductor de turismo, 10 conductores de motocicleta, un conductor de ciclomotor y 10 peatones. No ha habido ningún fallecido conductor de bicicleta, no ha habido ningún pasajero de vehículo de dos ruedas y la reducción pues ha sido del 33% en los conductores de motocicleta y de 2 peatones fallecidos menos. Por lo que respecta a cómo se han distribuido en el territorio, en la ciudad, vemos que sigue existiendo el mismo reparto que en el año anterior. Los 4 distritos, el Eixample siempre es evidente, soporta la mayor circulación de toda la ciudad, Sarrià, Sant Gervasi, Sant Martí y Sants Montjuïc. Estos son los 4 distritos que se repiten como distrito donde más accidentes han sucedido en términos numéricos y además soportan el 64,26% y es el que más circulación soporta de la ciudad. Con respecto a la distribución por día de la semana, los fines de semana siguen siendo los que menos accidentes se han producido en términos absolutos. En cambio, en términos relativos, en cuanto a aumento de accidentalidad, los domingos ha aumentado un 18,15% y los sábados un 9,71%. En algunos días ha habido una disminución, como es el lunes y el miércoles. En otros días se mantiene prácticamente porque, excepto el martes, que hay un aumento del 2,26, en los otros casos hay 1,72 y el 0,99. Son aumentos porcentualmente muy bajos.
En cuanto al horario, y está distribuido un poco por horario de trabajo nuestro, y además porque es un horario, sobre todo en el turno de tarde, que se mantiene la curva de accidentalidad muy alta durante toda la tarde, es un horario que concita la finalización del horario de trabajo del turno de mañana, incorporación de los del turno de tarde y después de la tarde salida del trabajo en colegios, etcétera, etcétera. Hay mucha mayor movilidad. Soportan el 50% de los accidentes que se producen diariamente. Por lo que respecta a las bicicletas, ya se ha dicho, se ha reducido un 10% el número de vehículos implicados o de conductores de bicicletas implicados en la accidentalidad. Y por tipo de vehículos, a pesar de que aquí ha habido una comprensión de tipos de vehículos, por ejemplo, camión, se incorpora en el camión, el tracto camión, el camión de menos y de más de 3,5 toneladas. En algunos supuestos ha bajado la accidentalidad, pero el conjunto ha subido un 1,69. La bicicleta, esta es la parte que tienen en el grupo de vehículos. La bicicleta, el camión ha subido un 8,07%, la bicicleta ha bajado un 10,04%, el ciclomotor, repito, y esto es una tendencia año tras año, una reducción del 11,30%, y por tipo de vehículos, el taxi ha reducido su participación también en la accidentalidad, el turismo está en el 2,59% y la motocicleta en un 6,18%. En cuanto a la clase de accidente, vemos que el alcance sigue siendo el más numeroso y que además eso tiene que ver exactamente con las causas que veremos luego. El atropello aumenta un 1,43%, las colisiones frontales disminuyen un 20,15%, eso tiene que ver sobre todo por no respetar la luz roja de los semáforos. Caída interior de vehículo aumenta un 14,5%, aunque los valores son relativamente bajos con respecto al número de accidentes totales. Caída de vehículos de ruedas también aumenta un 7,54%. Básicamente, estamos hablando, cuando hablamos de caídas, hablamos de caídas por falta de pericia. En cuanto a las causas indirectas, ven ustedes ahí que ha disminuido la detección del alcohol en las pruebas que se le efectúa a los conductores, que es posible hacerle las pruebas. Hay otros conductores que no es posible, pero en todo caso, en todos los que es posible hacer las pruebas, disminuye un 13%. La calzada en mal estado aumenta un 14,89%, y ahora diré en qué consiste esta causa. Drogas y medicamentos baja un 36,36%, con valores absolutos muy pequeños. Estado de señalización baja un 40%, repito, también con valores absolutos pequeñísimos. Y el exceso de velocidad baja un 22,83%, que me parece que es muy importante que la velocidad no esté implicada en los accidentes. Eso ayuda a que se produzca menos gravedad en las lesiones. Aquí me gustaría hacer una apreciación con respecto a lo que he dicho antes, una visión un poco más amplia. 2004-2013, 10 años. En el año 2004 teníamos 281 personas implicadas y que habían dado positivo alcohol en los accidentes de tráfico. Eso supone que si hacemos esa comparación 2004-2013, tendremos una reducción del 38,07%. Pero si lo hacemos en el exceso de velocidad, y aquí tiene que ver, primero, la comprensión o la aceptación de los conductores que circulan en Barcelona, de entender que no se puede circular a una velocidad que sea, por muy pequeña que parezca en comparación a las velocidades que se obtienen en las carreteras. Aquí estamos hablando de una velocidad máxima de 50, que no hay por qué ir siempre a 50, una velocidad máxima de 50 km por hora, en algunos lugares cada vez más de 30 y en algunos supuestos de menos de 30. Por lo tanto, la comprensión de que en las ciudades tiene que conducir muy atento y a velocidades bajas hará que se limite y que se reduzca las lesiones que padecen, sobre todo las personas que están padeciendo esas lesiones, que son peatones, conductores de bicicleta, conductores de
motocicleta. Si miramos esto, la reducción entre el año 2004 y el año 2013, donde teníamos un exceso de velocidad de 249 en el año 2004 y 71 en el 2013, si no he hecho mal los números, da una reducción del 71,5%. O sea, quiere decir que si en el alcohol hemos reducido el 38%, casi 40%, en el exceso de velocidad todavía hemos reducido bastante más, y a mí me parece que tan importante es una cosa como la otra, pero en la velocidad, sobre todo, saben todos ustedes que es la causa principal por la que se producen o se agravan las lesiones que se producen en un accidente. En cuanto a las causas directas, que antes hablábamos de los alcances clase de accidente mayoritario, aquí tenemos la manca de atención o la falta como causa principal o como causa mayoritaria. Yo creo que esta sería la causa mayoritaria. Luego tenemos algunas, no respetar el paso de peatones, también ha aumentado un 0,85. Todas las acciones que se han hecho y que ha dicho el gerente de revisión de los pasos de peatones o de doblar el número de sanciones impuestas a los conductores que no respetan el paso de peatones, es un cambio de conducta que se ve que da resultados a medio y largo plazo. Es decir, en el primer año que se actúa, todavía seguimos viendo que los accidentes que se producen como causa no respetar el paso de peatones, estamos todavía en cifras que superan a lo que sería deseable. Es decir, ha aumentado. Muy poco, pero ha aumentado. Bueno, yo por mí, salvo que quiera hacer alguna pregunta, no tengo nada más. Muchas gracias. Gracias. Es el seu torn, si volen preguntar algun aclariment. Bàsicament, la implicació dels accidents dels ciclomotors en els accidents es va reduint cada any. Any rere any es va reduint. I, per tant, el que passa és que no hi ha tants ciclomotors que circulen per la ciutat. I, en canvi, a partir del canvi que es va produir de poder conduir motocicletes, el que passa és que molts conductors de ciclomotors estan conduint motocicletes. Sí, deia que el canvi de xip dels conductors i augmentar així el respecte del pas de vianants és a mig, llarg termini. Quant temps és això? És un any, dos anys? Tenen alguna idea de quan es triga a fer aquest canvi de xip? No. No. En temes de seguretat viària, el que s'ha de tenir molt clar és, a on es vol arribar, posar una fita. Vull recordar-los que no hi havia fites fins l'any 2000. Fins l'any 2000 no hi havia cap fita enlloc. És a dir, de Càdiz a la cornisa cantàbrica no hi havia cap fita i només alguns països del nord i del centre d'Europa havien posat fites. Què ens permet això? Primer, posar fita, l'objectiu. En segon lloc, dir quina és l'estratègia que utilitzarem per arribar-hi. I després, molta perseverància i, si em permeten, una mica de paciència. Perquè com que estem actuant, sobretot, en un àmbit que incideix directament en el comportament humà, el de l'usuari, l'usuari que rep o l'usuari que és actiu, el conductor, que no és fàcil de canviar, nosaltres, per més que diguem, escolti, que ho hem dit, tothom que ha tingut alguna responsabilitat en termes de seguretat viària, algun moment o altre ha dit, escolti, la conducció associada amb l'alcohol associat amb la conducció barrat. Això ens ha permès un canvi de comportament immediat? No. Fixi's que continuem obtenint menys, però continuem obtenint taxes importants, però el que sí que és cert és que de manera molt perseverant acabes aconseguint a mig i a llarg en alguns entorns i algunes col·lectivitats de manera molt més ràpida, per naturaleses les que sigui, i els hi posaré un altre exemple, perquè la ciutat de Barcelona va ser una de les primeres i pioneres en assolir un objectiu que era que fonamentalment tothom que pugés damunt d'un vehicle de dues rodes portés el casc, cosa que, si em permeten, i els diré de manera que s'entengui molt ràpid,
de Despeñaperros para abajo, no hi havia absolutament ningú. Per què? Que és que aquí som diferents? Potser sí. O és que aquí també es duen a terme accions que afavoreixen aquests canvis de comportament. Ara bé, com que estem incidint bàsicament el que és el comportament social, és molt difícil, jo no ho voldria fer, no ho he fet mai, no voldria que ningú fes, predir amb quin temps es produeix el canvi. El que sí que és cert és que per assolir-lo nosaltres tenim una responsabilitat, que és dir, i dir-ho, miri, jo no ho sé, però el que sí que és cert és que comprometem que a dia d'avui, amb aquesta fita temporal, volem assolir aquest objectiu. Llavors la feina és nostra, de fer i utilitzar diferents mecanismes. Ara, en quin moment és difícil? Per això dic molta perseverància. Per què? Ho ha dit el subinspector, eh? Molt a mig, llarg termini. Estem parlant de canvis de comportament personal i, per tant, col·lectius de la comunitat. Donant aquest tema, crec recordar, corregeixi'm si m'equivoco, que fins ara o fins fa un parell d'anys només se sancionava els vehicles que se saltaven passos de vianants quan hi havia un accident, que era quan arribava la gent i evidentment feia part i sancionava. Voldria saber si tenen aquesta relació, és a dir, quantes multes hi ha hagut i quants accidents hi ha hagut en els passos de vianants i si és cert això que dic, que fins ara pràcticament només se sancionava quan hi havia un atropellament. A veure, ho ha dit el gerent, però... I a més, i enllaço amb una pregunta anterior. Els poders públics el que han de fer és remoure tots els obstacles per fer possible una seguretat viària, una seguretat personal i que totes les ciutadanes i ciutadans de Barcelona puguin viure en tranquil·litat. Però hi ha elements externs que van modificant les nostres intencions i ens hem d'anar adaptant. La senyora anterior preguntava per què havien baixat els accidents de ciclomotors. El ciclomotor la gent se'l comprava quan no tenia carnet de moto i conduïa cotxe i ciclomotor per desplaçar-se a vegades per la ciutat. El B+3 el que va possibilitar és que qualsevol persona que tingués el carnet de conduir de vehicle amb 3 anys d'antiguitat ja podia adquirir una moto. Per tant, han canviat els hàbits i la gent compra moto i circula moto. Per això la moto està creixent. Què he dit també? Hàbits. És molt fàcil canviar d'opinió quan hi ha elements externs, però és molt difícil canviar els hàbits de les persones. Els poders públics ho fan de maneres molt diferents, mitjançant la informació, campanyes informatives, que l'Ajuntament de Barcelona ha engegat algunes aquest any, que recentment vostès han vist les banderoles, ho fan també en sessions de formació a les escoles, que hem fet 40.000 alumnes, més de 250 escoles, a la gent gran, col·lectius risc, nanos i gent gran, en el que hem fet també cursos de formació i ho fem també mitjançant la repressió de conductes incíviques o indisciplina. I hem baixat en alguns temes molt concrets. Hem baixat en l'alcohol. El sotinspector feia referència a que havien baixat els accidents en què una de les causes mediates era l'alcohol. Per què? Perquè hem fet més de 130.000 proves d'alcoholèmia. Això significa que si estem fent proves d'alcoholèmia durant 10 anys, que sí que si l'haurem fet una prova d'alcoholèmia a tots els ciutadans de Barcelona. També hem fet moltes denúncies d'excessos de velocitat. Per tant, la causa mediata d'excessos de velocitat també baixa. En els temes dels passos de vianants, que l'any passat ja van anunciar que seria un dels temes en el que ens preocupava moltíssim, hi ha dos temes que el Geren ha mencionat que ens preocupava moltíssim. Un eren els vianants i altres són els motoristes. Els vianants van dir farem revisions de passos de vianants per garantir que les condicions de l'ús del pas està ben senyalitzat, coincideix amb el trajecte lògic i racional d'una persona, està il·luminat, no hi ha zones fosques, té visibilitat, etc. S'han fet totes les revisions de passos de vianants, el 93% dels passos de vianants, s'han proposat accions de millora que s'estan ara executant i s'executaran al llarg del 2014-2015, perquè algunes són més complexes que altres. I després també, què podia fer la policia? Doncs la policia sancionar, que és el que vostè preguntava, els conductors indisciplinats que no cedeixen el pas. Conducta que en altres països i del nostre entorn som, diguem-ne, més rigorosos, que quan algú intenta creuar un pas de vianants i està al semàfor en àmbar, els passos en altres països són més respectuosos i aquí el conductor de turisme i motocicleta entenc que té més prioritat. Nosaltres volíem canviar aquest hàbit. Què hem fet? Doncs incrementar les denúncies a aquests conductors.
De fet, s'ha mencionat, el que passa que no sé si ha passat desapercebut, hem sancionat més del doble de conductors que l'any passat. Denúncies infraganti hem fet més que l'any passat, més del doble que l'any passat. Per tant, hem incrementat les proves d'alcoholèmia en un percentatge que ho tenen vostès en el dossier. Hem incrementat també les proves de drogotest. També van anunciar l'any passat que ens preocupava també la conducció sota els efectes de drogues. Per tant, l'altre objectiu era trencar aquesta dinàmica. S'han incrementat les proves de drogotest en un percentatge que ho tenen vostès en el dossier. I els excessos de velocitat. Devia anar en revisió i sanció. Hem sancionat el doble. I després també hem de dir que les coses no passen per casualitat, vull dir, tots contribuïm, contribuïm nosaltres, contribuïm vostès, vostès tenen un paper fonamental en la informació i en l'educació i en la diguem-ne, remissió del missatge, propagació del missatge de conduir. Hem de conduir, i jo ho vaig dir l'altra vegada, convivint, hem de ser respectuosos, hem de ser tolerants. La convivència que nosaltres demanem a tot el ciutadà en l'espai públic és una norma, una forma de ser que hem de transmetre a la forma de conduir. Però si algú no ho fa, ho hem de sancionar. I en les tres causes que el senyor Haro manifestava, un era l'abast és l'alcance, vull dir, normalment es produeix per la manca d'atenció a la conducció. La manca d'atenció a la conducció hem fet més del 29, mira, exactament, 16.460, més del 27% de denúncies. Quines són les manques d'atenció? Vostès ho saben molt fàcilment. El telèfon mòbil, que avui a més està incrementant moltíssim i aquí fem una crida a que siguem més curosos, més responsables i més conscients del que estem fent. Vull dir, cada vegada més s'utilitza el telèfon mòbil i el smartphone en la conducció. Nosaltres hem denunciat a més del 27%, com us deia. Però hem de ser curosos, vull dir, quan algú està conduint, hi ha uns metres que un vehicle pot circular en el que no tenim tota l'atenció en la conducció i hem de ser conscients d'això. Al mateix temps que també, si jo els preguntés a vostès com han arribat avui, molts de vostès no sabrien exactament en quin carrer s'han aturat amb el semàfor i per quin carrer han vingut, perquè han fet una conducció inconscient, segurament. És una conducció habitual, rutinària, que és la que li volem explicar també a les empreses que aquí hem manifestat. Molts accidents es produeixen in itinere perquè tenim unes determinades rutines, arriben a la feina, però si ens preguntessin en quins semàfors s'han aturat, en quines cruïlles, quina senyalització hem vist, no ho sabrien. Per tant, farem també aquestes sessions informatives per dir-li, ei, quan aneu al treball, heu de tenir en compte de posar tota l'atenció, no utilitzar els dispositius mòbils i prestar atenció a la conducció. Una altra infracció que ens preocupava, deien, les col·lisions frontolaterals són la segona causa. Col·lisió frontolateral significa això. Això és no respectar el semàfor. Doncs nosaltres què podem fer? A part d'informar, sancionar. Hem sancionat a 19.699 conductors, un 27% més de denúncies per semàfor vermell que l'any anterior. I la tercera causa que ens preocupava és la lateral, la col·lisió lateral. Col·lisió lateral, i vostès segurament molts aniran en moto, són les motos. Què són els girs indeguts? Hem fet moltes propostes de revisió de cruïlles, les que vostès saben que hi havia carrils mixts en el que hi havia rectilini i gir. Doncs hem posat girs obligatoris perquè les motos no intentin continuar recta i el vehicle girar. Això provocava una gran accidentalitat. Hem fet campanya en aquest sentit, hem fet millores urbanístiques, millores en la xarxa viària i, a més, hem sancionat per girs indeguts a 2.020 persones, un 19% més de conductors que l'any passat. Per tant, informació, campanyes de sensibilització i sanció. I insisteixo, canviar hàbits és molt difícil. Per tant, la pregunta de vostè, quants anys? És molt difícil canviar els hàbits. L'opinió és molt fàcil, els hàbits difícil. Però hem de tenir en compte també la tendència a la que venim. L'han vist vostè molt bé reflectida amb aquesta gràfica. No? La tendència, tot i que pugui haver repunts en algun moment determinat, en algun any, és una tendència molt clarament descendent i és en la que intentarem mantenir-nos, tot i que pugui haver-hi repunts en alguns anys.
Bon dia, dues qüestions. D'una banda, diuen que l'any 2014 es treballa sobre un total de 53 zones de concentració d'accidents. M'agradaria saber de què estem parlant, si és que vigilaran més, hi haurà potser una campanya de multes, no sé de què es tracta. I d'altra banda, una altra qüestió, quan parlen de... les causes indirectes o mediates dels accidents, diuen que ha incrementat un 14%, gairebé un 15%, la calçada en mal estat. No sé què pensen fer al respecte i si els sorprèn aquesta dada. Ha vist el peu de la calçada en mal estat? L'ha vist? Sí, sí, però sí. Tenen competències en aquest àmbit, entenc, no? Home, sí. No, però, sí. Però si hi ha oli, si oli es va i es neteja. No vol dir que per... si ens entenem, no vol dir que de manera contínua hi hagi sorra, ni de que manera contínua hi hagi oli. Vol dir que a vegades passa, vols frenar i llisques. Per què? Perquè o un camió per davant o un vehicle pel darrere, el que sigui, doncs ha deixat anar una mica de greix. Això es neteja. Però, evidentment, aquests senyors i senyores, quan hi van, diuen, ep, hi havia aquest material lliscant. No vol dir que estigui perpètuament. Bàsicament, de manera principal, estem parlant d'això. Pel que fa al que serien concentracions, doncs és molt senzill. 2010 n'hi havia tants, a on es distribueixen? Per quins llocs de la ciutat? Per aquests? Doncs agafen i diuen el top 5, el top 10, el top 20. Vol dir que en aquests indrets hi ha una sobrerepresentació, una concentració d'accidents. L'any passat, si no ho recordo malament, també es va parlar del mateix fenomen. En relació amb l'any anterior, si no recordo malament, en tot cas em corregirà, hi ha 22 llocs dels principals, els mateixos que vam dir l'any passat, que han desaparegut. Es duen a terme dos tipus d'accions. Unes, evidentment, les més ràpidament implementables, que són les de vigilància i control, però a més també se'n duen a terme altres, o bé de correcció de com està configurat urbanísticament la senyalització, etcètera, etcètera, aquell tram, aquell lloc, aquella cruïlla, i entre uns i els altres, doncs això ens acaba provocant que n'hi havia unes que ja no hi són, unes altres que continuen, perquè senzillament algunes són de les que suporten més mobilitat del conjunt de la ciutat, alguna la que més, amb molts moviments i amb molt nivell de dificultat. I per tant vol dir se'n produeixen molts, però és que a més és que hi passen molts vehicles cada dia. No? I altres que senzillament han emergit de nou. On posem nosaltres la nota de tall, que a més amb això hem de ser molt coherents al llarg dels anys, doncs és on es produeixen aquests talls. Per tant, ja li he donat una mica la resposta a què és el que fem. Vigilància molt estricta, però a més també analitzar aquests casos per tal de veure quines mesures addicionals i complementàries es poden dur a terme precisament per fer-los disminuir. Vols fer algun apunt? Bueno, es que antes he dicho que explicaría lo de la calzada en mal estado y no lo he explicado. Esperaba que alguien lo preguntara para poder decirlo más. Mire, el 62,36% de estos accidentes que ha habido por calzada en mal estado son por que en el suelo, en la calzada había sustancias deslizantes, aceite, gasoil, etc. El 6,45%, que son 6 accidentes, es porque había tierra o arena. Imagínense alguna obra que están efectuando y cuando salen los camiones dejan algún tipo de resto, de arena o de tierra, y alguna moto o algún ciclomotor pues pierde el control y cae. Por presencia de objetos en la calzada, 10. Son 10,75%. Esto, alguna plancha de cualquier material que le cae a algún vehículo o que queda de algún desprendimiento de alguna pieza de algún vehículo, y una moto o un ciclomotor se cae. Por socavón o bache, que hay algún desperfecto en la calzada y una moto introduzca la rueda y pierda el control, 11 accidentes, que es el 11,83%. Por deformaciones en el asfaltado,
que hay alguna rugosidad, algún problema diríamos, que no esté perfectamente liso y que se haya producido ahí una arruga. 8, que sería el 8,6%. Total 93. Ese sería, cuando hablamos de mal estado de la calzada, sería un poco en todo eso. La mayoría por situaciones que se producen puntualmente, que alguna moto ciclomotor de los muchos que circulan por la ciudad pierde el control y hay un accidente. Y que además se repone inmediatamente, porque en cuanto llega la patrulla y vea que esa situación, o bien utilizamos la sepiolita que llevamos en los vehículos, o bien se pide limpieza para que venga y lo restituya en su situación normal. En el caso de aceite y gasoil, ¿estamos hablando de que hay falta de mantenimiento de los vehículos, quizás? ¿No tiene nada que ver en este caso? Que se produzca un vertido de gasoil, yo no diría que sea porque el vehículo esté mal mantenido, porque además se puede producir a veces por un sobrellenado del vehículo y en una curva, sobre todo en vehículos pesados, que pueden producir algún tipo de vertido. En algunos supuestos se puede producir pérdida de aceite que, si se detecta, nosotros recuerdo un accidente que hubo una pérdida de aceite de un vehículo de 150 metros en la República Argentina, por ejemplo, ¿no? Y claro, es que había tenido una pérdida porque se le había agujereado el depósito. Eso es puntual y yo no me atrevería a decir que sea una causa. Evidentemente, un vehículo nuevo tiene menos posibilidades de tener seguramente averías de este tipo, ¿no? Claro. Perdón. Ahir, les entitats de defensa del transport públic deien que estan notant un trasbassament de persones que abans utilitzaven el transport públic i que han començat a calcular que potser anant amb motocicleta els hi sortia més a compte. No sé si vostès han detectat aquest trasbassament i si els preocupa això de cara a l'increment de l'utilització de motocicletes a la ciutat. No ho hem detectat. És a dir, pel nombre de veïns, s'entengui bé, la ciutat de Barcelona té un cens, tant de persones com de vehicles. No vol dir que aquest sigui el nombre de persones que cada dia es mouen a la ciutat, també n'hi ha moltíssimes de fora, ni el nombre de vehicles que es mouen, perquè cada dia també en surten, però també ens n'entren de fora. Però el cert és que nosaltres utilitzem totes les ràtios en base a vehicles que tenim a la ciutat, nombre d'accidents, tipus de vehicles que estan implicats, llavors estan sobrerepresentats, no estan sobrerepresentats, etcètera. Llavors, per aquestes xifres el que podem dir és, fa 2 anys, fa 3 anys, fa 1 any, i em temo que en aquests moments, dels col·lectius de vehicles, la utilització del vehicle de 2 rodes no disminueix, es manté amb els elements qualitatius que ha explicat el cap de la Guàrdia Urbana, les migracions cap als ciclomotors, etcètera, però es manté més o menys d'una manera similar. Pel que fa a les conseqüències en quant a victimització, diguéssim que un dels primers resultats dels 2 darrers anys és que hi ha hagut menys usuaris de vehicles de 2 rodes morts, però en canvi la victimització no baixa. I 3, el nombre d'incidents viaris en els quals els protagonistes són vehicles de 2 rodes estan sobrerepresentats en relació amb la quantitat de vehicles de 2 rodes censats a la ciutat. Això no només ens passa a nosaltres, però ens passa a nosaltres. Ens passa a nosaltres i als del costat, però a nosaltres ens passa. Quina era l'altra part que em preguntava? Perdó? Si els preocupa que hi pugui haver aquest trasbassament per l'increment de tarifes del transport públic. Pel que fa al transport públic, jo l'únic que li puc donar és les darreres immediates informacions que hem rebut de Transports Metropolitans de Barcelona. I és que, concretament, el metro no li puc donar, perquè no ho sé, en tot cas, però pel que fa a autobusos, hi ha una clara recuperació, sabien que s'havia explicat, que s'hi havien davallat, des de fa uns mesos que aquí hi ha una clara recuperació del nombre d'usuaris. Clara vol dir claríssima recuperació, és a dir, està augmentant el nombre d'usuaris i no tenim cap senyal d'alerta que ens digui que això es capgira, en absolut, en absolut. Sense entrar en qüestions monetàries, no, aquí ja no hi entro, però el cert
és que no es veu un augment de la utilització de dues rodes i sí que hi ha un clar augment de la utilització de la xarxa d'autobusos. Aquestes xifres d'accidentalitat tenen en compte també, o han de tenir en compte, crec, que els darrers anys hi ha hagut una disminució de la mobilitat degut a la crisi. Temen una remuntada en el moment que el trànsit comenci a pujar i més tenint en compte que el parc de vehicles és un parc de vehicles força antic que no sabem, abans s'hi ha referit el senyor Haro, si estan ben mantinguts o no, no? Jo prefereixo ser prudent. Jo diria que justament en època de crisi, amb menys utilització de vehicle privat, és quan més oportunitats tenim les administracions públiques per dur a terme accions que permetin consolidar la disminució de la mobilitat en vehicle privat. Aviam si m'explico. Ara és el moment d'eixamplar voreres o de disminuir carrils, de consolidar accions de dissuasió de l'utilització del vehicle privat. Ara és el moment d'enfortir la utilització d'aquells modes de transport que són més sostenibles, més eficients i que són d'ús col·lectiu. Ara és el moment. Precisament per què? Perquè precisament en aquests moments és quan tenim molta menys pressió i per tant et permet més gestionar una transició, si em permeten, més pacífica, que col·lideixi menys entre els diferents modes de transport. Ho hem de fer. S'estan fent accions, no toquen el bombo i el plateret en aquest sentit. Veus, i ara el que farem és l'oportunitat, però ara és un molt bon moment. Això no només ho hem fet nosaltres, hi ha altres països que s'han trobat amb circumstàncies similars, que precisament ha estat més exitós aprofitar aquests períodes que no són de conjuntura ràpida, sinó que són de llarg recorregut, aquí ho estem, dissortadament, la crisi és llarga, però precisament per aprofitar-ho, és a dir, podem nosaltres arribar a consolidar el fet d'una disminució objectiva del nombre d'utilització de vehicles a motor, pel conjunt de la ciutat? Aquest és un repte. Tant de bo ho poguéssim consolidar. I tant de bo no es produeix la recuperació. I tant de bo aquelles persones, aquells ciutadans que han optat pel canvi modal, pel seu ús quotidià de mobilitat, acabin consolidant la utilització del transport públic o la bicicleta. El fet que hi hagi més accidents... El fet que hi hagi més accidents però menys víctimes vol dir que els accidents són menys greus? Em sembla que abans me n'he referit. Una de les circumstàncies que succeeix a partir del 2000 és en posar focus sobre la victimització mortal. Això du una primera... ens porta unes primeres conseqüències, que és que des de diferents àmbits s'actua precisament per disminuir l'opció, l'exposició al risc precisament mortal per incidències viàries. Es millora i molt l'accessibilitat als serveis i sistemes d'emergències mèdiques, algú que no té res a veure ni amb l'alcohol, ni els estupefaents, ni els sistemes de retenció, que també... ni la velocitat, però es diu, home, com a mínim, si algú té un accident, millorar moltíssim el sistema de reacció perquè ràpidament pugui ser atès. Es millora moltíssim les condicions de les infraestructures viàries. Es millora moltíssim tota la tecnologia associada als propis vehicles per tal que siguin més segurs. És a dir, les errades, si finalment tens una topada, tens l'ACS, l'SCC, l'ABS, etcètera, els airbags... 2, 4, 6, 8 de cortineta, etcètera, etcètera. Més enllà del que és directament que algú no faci ingesta d'alcohol si condueix, que algú es cordi el cinturó o senzillament que vagi a la velocitat permesa. Més enllà d'això, diu, i si finalment vostè no ho fa bé o un altre se li tira al damunt, com a mínim que les circumstàncies de la via el tractin, l'acompanyin millor. Això tenia un clar objectiu... l'objectiu fonamentat en reducció de víctimes mortals.
Quin ha estat el resultat? Mentre 10 anys, l'objectiu era víctimes mortals, que efectivament les víctimes mortals han baixat. Hi ha persones que en circumstàncies igual que les anteriors haguessin estat víctimes mortals, però amb les noves circumstàncies han passat el gruix de les víctimes greus. Hi ha persones que abans eren greus i ara han passat en el gruix de les víctimes lleus. La pregunta és, hi ha disminuït globalment la victimització viària? Pregunti-ho al Servei Català de Trànsit, aviam què li diuen, i així m'ho estalvio de dir jo. O a la Direcció General de Tráfico, aviam què li diuen, li haurien de dir exactament el mateix. Hem reduït el nombre de víctimes mortals. Però el fet que comprometem nosaltres i també altres administracions reducció pel 2018 del nombre de víctimes mortals i el nombre de víctimes greus no és ni circumstancial ni casual. Hi ha un rerefons volgut. Quin? Que hem de resoldre allò que vam poder combatre bé, la disminució del nombre de víctimes mortals, però que sabem que continuem tenint altres reptes. Per què? Perquè el focus és la victimització viària, és a dir, el risc de les persones. No en fem prou amb evitar morts. Ei, que ja és molt, eh? Moltíssim. Però i tothom que acaba sent victimitzat per un incident viari? Que n'hi ha uns quants milers, eh? El punt de major concentració d'accidents dels últims 10 anys és Passeig de Gràcia en Diagonal, un encreuament que es va reformar recentment, per cert, sense consultar la unitat d'accidents, cosa que crec que després es va corregir. Bueno, per això m'ho tira, eh? Què ha millorat? Què ha millorat? O ha millorat? Vull dir, quin ha estat el... Es cierto. Juan Carlos primero. Y diríamos, si analizamos las zonas de concentración de accidentes, los puntos o los tramos de concentración de accidentes, están referidos básicamente a las vías de mayor intensidad de tráfico, la Diagonal y la Gran Vía. De los cinco primeros, seguro que hay dos o tres en Diagonal y dos o tres en Gran Vía. Eso es así. ¿Por qué? Porque, como ha dicho el gerente, lo que hacemos es, de una forma, diría, muy natural o quizás sin tener en cuenta otras variables, determinar aquellos lugares donde se han producido un número de accidentes que es superior a 10. Y no tenemos en cuenta otro tipo de elementos como la intensidad media diaria, si por allí circulan, hay muchas travesías también con mucha intensidad de tránsito. Y luego además suceden cosas como, por ejemplo, que cuando nosotros analizamos esos lugares, analizamos desde el punto de vista, diríamos, del espacio, ¿eh? Es decir, qué sucede en ese lugar. En ese lugar suceden cosas que intentamos, cuando hay, diríamos, una concentración de un tipo de accidentalidad o por un tipo de causa, intentamos actuar sobre eso. Cuando las causas son dispersas y cuando hay un accidente por una cosa y otro accidente por otra, pues entonces es difícil poder trabajar sobre el entorno, porque no olvidemos que la mayoría de los accidentes se producen por una causa atribuible al conductor. Entonces, por ejemplo, en una zona que usted conoce bien, que es Diagonal Balmes, hicimos una actuación para evitar accidentes que se producían entre las motos y los vehículos de cuatro ruedas que giraban hacia la izquierda, tanto por el tronco central como por el tronco, por la calzada lateral mar, y se produjo una reducción de ese tipo de accidentalidad. Este año es el primer punto de concentración de accidentes. Y, en cambio, seguimos con esa reducción de accidentalidad por el tipo que pretendíamos disminuir. Pero ha aumentado la accidentalidad por otros tipos, por otras causas, que además son muy individuales. O sea, no hay un tipo de causa común. Don Juan Carlos I, ¿habéis valorado cómo ha ido el cambio? Juan Carlos I, ahora hemos hecho, además se hizo la actuación hace poco tiempo. Se produjo además un desvío de la circulación para ir por Diagonal por Pau Claris y estamos, cuando pase un tiempo, y eso lo hacemos cuando pasa un tiempo, porque entendemos que también el conductor se adapta al nuevo cambio, entonces lo que hacemos es una valoración de lo que estaba sucediendo antes, lo que sucede ahora, pero sobre todo aquellas concentraciones o aquellos tipos de causas que, diríamos, pueden marcar una orientación para poder hacer una actuación.
Es decir, si lo que se está produciendo son distintas tipologías de accidentes, es difícil poder establecer una cosa que afecte solo al entorno. De tota manera, com que m'imagino quina és la pregunta i el rerefons, a hores d'ara, tot i que és prematur, perquè hi ha una distribució aleatòria dels accidents, no es produeixen de manera constant, a hores d'ara no tenim cap notícia en aquest sentit. Allò que diu, estiguéssim molt amoïnats per mirar què s'ha acabat produint, no. Per què creieu que augmenten els accidents en cap de setmana i especialment el diumenge, malgrat que la mobilitat és més baixa? Jo en tinc dues més. Doncs en tenim dues més i ja està. Sí, si us sembla. No ho dic perquè és que portem una hora i mitja. Sí. Per què augmenten els caps de setmana? Els accidents, exacte. I especialment el diumenge. No, hi ha una relació molt directa amb l'oci. Quan estem parlant de diumenge, de cap de setmana, estem parlant de nits també, nits de cap de setmana, eh? Ara segurament li faran més la precisió, però és aquesta també, estan sumats aquí. Vull dir, el diumenge està sumat la matinada del dissabte i el dissabte està sumat la matinada del divendres. Per tant, això té una influència. No, la verdad es que la obtención de la información la hemos tenido ahora. Miraremos a ver qué sucede, qué tipología de accidentes se produce en el domingo. Yo no sé si se está cambiando el hábito, se ha reducido el lunes, en cambio aumenta el domingo. Bueno, miraremos a ver qué tipología de accidente se produce, a ver qué es lo que está sucediendo. El company abans es referia també a la mobilitat, al descens que hi ha hagut. La tenen quantificada el 2013 respecte al 2012 i no sé si també s'ha arribat a un mínim històric, igual com amb el nombre de víctimes mortals. Com que és diferent a les rondes, zona centre, accessos, jo el que us diria és que això ho xuclarem directament de mobilitat i en tot cas us ho subministrin. Dic perquè, sabeu que, per exemple, accessos a ciutat, sabeu que Teletrànsit compta unes vies, nosaltres unes altres, i ara podria jo sortir i algú que em digui, ei, això sí, però això no. Per tant, si us sembla, que directament des de... Com que heu dit que les zones de concentració d'accidents és on també hi ha més afluència de trànsit, en aquests punts, si ho poguéssim saber, també potser seria bé. Bueno, doncs així ho apuntem. Fa uns mesos, en aquesta mateixa sala, l'alcalde ens llançava una proposta que va deixar sorpresa a tothom, i no sé si també a la regidoria de seguretat, que carrers com Balmes podrien tenir un carril 30 on poguessin baixar les bicicletes tranquil·lament, donat que no hi havia eixos de pujada i baixada per bicicletes. No sé si això s'ha començat a estudiar i com es valora des del punt de vista de la seguretat viària. Amb aquesta acabem. Fet? Ho dic perquè acabo jo. En un país X, en un entorn que no es digués Barcelona i tal, això en aquests moments està succeint amb intensitats de trànsit similars? Sí. Si vostè em pregunta, molt bé, vostè, doncs això ho implanta el dia 1 de febrer, dic, compte. Per què? Doncs perquè hi ha indrets, circumstàncies que són diferents. Fora desitjable, que a la ciutat de Barcelona cada vegada hi haguessin més espais on, d'una manera absolutament normalitzada, la bicicleta pogués conviure amb altres usuaris de la mobilitat motoritzada. Fora desitjable? Sí. Podem garantir una utilització de la mobilitat en bicicleta eficient, absolutament oberta, universal, arreu de la ciutat amb els modes de mobilitat actuals? No. I a base d'anar construint sempre carrils de bicicleta? No. Sempre ens trobem amb impediments. Llavors el repte, jo no dic que el procés de transició, la migració cap aquí, l'haguem de fer de manera progressiva, però sempre, tard o d'hora, ens acabarem posant a sobre la taula un dilema, que és que, i el pas següent, el que vostè planteja, i el pas següent, en les circumstàncies actuals, amb unes maneres de fer fins i tot dels propis usuaris, amb una mancança, amb un respecte que jo diria que no, o per manca de sensibilitat o perquè no tenim o no tenen ben integrat el problema que es pot generar amb els nostres vehicles a motor, no es té prou compte, diguéssim, que fet a curt, doncs, home, és problemàtic. Ara, això vol dir que s'ha de
deixar ja de costat i dir que no és possible? Jo em resisteixo. Les coses s'han de voler, per poder-les transformar s'han de voler fer. No crec que la ciutat no la trenca. El què? El poder anar? Mira, ara ho diré d'una altra manera. Ja em faré jo mateix la trampa, eh? I com que això espero que no m'ho publiquin, pot anar una bicicleta per un carril bus? No, sí, pot ser esquivar un cotxe. Per què no? Perquè ho diu l'ordenança. Va, ara deixis estar d'ordenances. Perquè l'ordenança ho diu, però molt bé, jo la podria... Bé, no, jo no. El govern municipal, el ple municipal, podria canviar aquesta... No, no, com a concepte, això que es diu, que si les motos i tal, una bicicleta pot anar per un carril bus? Perquè si vostè em diu que no, jo li diré que sí, perquè està més que acreditat que en el món hi ha carrils busos on circulen bicicletes. Quina és la diferència? Madeix, home, és que li estic responent una cosa que vostè, concretament vostè, sap perfectament i sap que és possible. Ara, si vostè em diu, ah, molt bé, doncs per la Diagonal, qui vagin les bicicletes pel carril bus, jo li dic, però on vas a parar? En un lloc que, a més, no podem... objectivament no podem ampliar a les circumstàncies actuals el carril bus. És un despropòsit que en aquell carril bus pretenguem fer passar les bicicletes. Allà hem d'utilitzar algun altre mecanisme. Quan jo estigui jubilat, que no falten tants anys, espero que algun dia en alguns d'aquests vials es pugui anar tranquil·lament en bicicleta. Per què? Perquè la ciutat... Quan dic la ciutat no vol dir només el Panot, el Voraviu i l'asfalt, sinó les persones que també hagin canviat d'hàbits i hi hagin coses que siguin possibles. I algunes, probablement, si es fan amb molta persistència i decisió, doncs no s'hagi d'esperar tant de temps. Per tant, no ho crec un despropòsit. Moltes gràcies. Bon dia.